Hola, què tal? Salutacions des del trinquet municipal de Genovés. En un instant comença la primera partida de la quarta ronda de la sexta edició del Trofeu Diputació de València d'Escala i Corda, que té lloc en este trinquet de Genovés, que té una gran afluència de públic en esta vesprada d'avui, com poden comprovar. Ahí tenim el mític Paco Cabanes Pastor, el genovès primer, que no falta mai a cada partida i més quan és en el seu poble. La gent continua entrant al trinquet, una partida que van a disputar els trios que representen els ajuntaments de Vinalesa i de Murla. Per Vinalesa ara veurem una presentació que va fer Jota dels pilotaris, Cervera, Raúl i Carlos, de roig, i l'equip de Murla, de blau, Pablo, Félix i Tomàs. I mentre estan calfant un poc els jugadors, anem a saludar el comentarista que tindrem la vesprada de nit d'avui ací a Genovés, que és José Cabanes. José, què tal? Bona vesprada. Hola, Paco, bona vesprada. Bueno, avui té la partida un altre ambient ja al·licient, diria jo. A banda de la partida, un ambient molt emotiu per a nosaltres, tots els que fem les transmissions de pilota valenciana. I és que Valnet vol fer un homenatge molt especial al nostre company Xavi Alberola, que com saben vostès se va despedir en la partida del Pedreguer de la setmana passada, i Valnet, l'empresa Valnet, que és la que quadra a tots els pilotaris actuals, ha volgut rendir homenatge a Xavi Alberola i fan la presentació de l'altre company també, d'Eduard Forés. Dels periodistes, jo diria millors, que ha tingut en els últims anys des de la creació de Canal 9 Televisió Valenciana i que per motius que ja tots sabem, el ben conegut Ero es queda fora d'eixa tasca. I volem fer-li des d'ací un xicotet homenatge perquè ell ha fet moltíssim per promoure l'esport autòcton de la pilota valenciana a Televisió Valenciana. I no és altre que Xavier Alberola, a qui anem a demanar que vinga cap així. Xavier. L'homenatge de Valnet, moltíssimes l'empresa gràcies per la teva feina. que regeix els destins de la pilota valenciana. Ahí tenim Xavi. Gran periodista i millor persona. Xavier Alberola. El gran Paco Cabanes, el genovès, va fer lliurament d'una camiseta de part del món de la pilota per a Xavier Alberola, pel reconeixement, insistim, pel seu trajecte, la seva trajectòria, el seu treball en la promoció de la pilota valenciana. Ja plorarem la setmana passada per Dani de Benavites també vol ara avui també fer-li ens tocarà xicotet plorar, homenatge, José, una un miqueta, dels ja millors veuràs. pilotaris Sí, que home, tingueu motius, ara la mateix en veritat. l'actualitat. Dani, L'homenatge emotiu i per una causa injusta, no?, com la que està passant, és normal, no?, que... Tot el públic en peu. Foto en els pelotaris. Emotiu, estarà emocionat també Xavi Xavier, Alberola. Segur, ha fet són amunt per la moments pilota. molt emotius per a Xavier, però anem a donar-li el micròfon també, perquè ell vol... És el germà, Jordi, la neboda. Xavi, tot teu. Bueno, escoltem a veure què diu Xavi, si és que pot parlar. Si és que pot parlar alguna cosa. Amics i amigues, moltes gràcies per haver vingut. Molt bona vesprada. Sou moltíssims més des que m'imaginava. I a mi sempre m'han dit que de ben parit és ser agraït. Jo no meresc un homenatge. L'homenatge se'l mereix el món de la pilota, perquè el món de la pilota és una i tots formem part d'ella. Entonces, en un dia tan gran com és per a mi el dia d'avui, voldria que m'acompanyaren en este homenatge Vicent Taballo i Antonio Núñez. Un aplaudiment. Santa Mayo ha transmitit també moltes partides en mi, en Alberto Soldado, època primera de Canal 9, en què ocasió de fer moltes partides, bon periodista, amic, el Raspall sobretot. I per Núñez. I després Núñez, que ha faltat recentment, pilotari que se retirava feia poc de temps i tingué els problemes que ha tingut la desgràcia de desaparèixer d'entre nosaltres.
I d'ells també s'han recordat Xavier Verola en este homenatge que està guardant, que està oferint-li l'empresa I després, Valnet i el món de la con pilota paraules, valenciana. Toni Canana, per favor. Canana, vine. I Canana, que és el marxador. Per favor, Ximo vine. Oltra demana la presència I Paco de Canana, Cabanes, marxador, vine. I de Genovés. Sabe que se nota emocionat, està la família. Lo més bonic que pot haver és que El marxador. en el poble d'Un li rendisquen un sentit homenatge. Vull l'aplaudiment més fort per a 3 fenòmens de tota la vida del món de la pilota. Paco Cabanes, Genovés, Antonio Oltra, Canana. Genovés i Canana també. Ximo Oltra, Genovés. I ara... Diu que el faré plorar. I ara, perquè no siguin llàgrimes, anem a fer el sorteig d'una camiseta. Per ahí està la urna i una mà innocent Cada entrada tenia un número. que traga I la se va camiseta regalar una camiseta. que n'hi ha ahí per a rifar. A veure, la mà innocent és la nebodeta precisament de Xavi. I a veure quin número trau. I el número... Número 13.037. 13.037. 13.037 és que el número de la replega camiseta, pues, després de l'estil de la camiseta. Gràcies. I un Este aplaudiment segundo també per homenatge. Eduard Forés, que és un enamorat de la pilota. De l'empresa Valnet, el món de la pilota, Gràcies, el nostre Pepe. company, Pepe perquè és Taballo, company gràcies. encara, fins que acabi el mes de juny, encara continua sent company nostre. Ell continua estant ara de vacances, però ell continua sent company fins que el mes de juny se desvincule de Radio Televisió Valenciana.